En aquest tutorial veurem com podem crear estils de pàgina propis. Necessitem que ens aparegui aquí la finestra de les opcions aquestes. Sí, si algú no la tingués per aquí es pot veure, és la barra lateral, aquesta d'aquí. Bé, i aquí tenim diferents opcions, entre elles tenim els estils. Aquest botó tant es veuen els estils de paràgraf, que ja l'hem vist algun dia, com es podien modificar. Us recordo que era botó dret modifica, en l'estil de paràgraf que vulguem modificar, però també es poden crear estils nous. Si jo vinc aquí puc fer nou, o si jo vull crear un estil d'encapçalament, doncs, per exemple, basat en l'encapçalament 1, puc fer venir aquí, botó dret i nou. I llavors em farà un estil basat en aquest d'aquí. Doncs igual que tinc aquí els estils de paràgraf, aquí tinc els estils de caràcter, aquí tinc els estils de marc i aquí tinc els estils de pàgina. Llavors aquí hi ha els estils de pàgina que quan nosaltres venim aquí baix i fem botó dret ens surten, o tenim els estils de pàgina que si inserim un salt trobem allà. Fixeu-vos que aquí ja n'hi ha un que ja és especial, que ja no el teniu habitualment. Aquests surten per defecte tots excepte aquest d'aquí, que és un estil que ja he creat aquí en aquest document nou. Per crear un estil nou simplement faríem botó dret i nou. Llavors aquí nosaltres li fiquem el nom que vulguem, per exemple literatura horitzontal, i podem triar quins marges ha de tenir, qualsevol cosa de les que es poden triar en tots els estils. I si no, es pot modificar després, o sigui, nosaltres el podem crear així i després, segons el que ens convingui en aquell moment, una vegada fem d'acord, nosaltres ja tenim aquí l'estil literatura horitzontal, tenim aquí també l'estil, ja el podem fer servir en qualsevol pàgina igual que qualsevol dels altres i li podem donar les característiques d'estil de pàgina que nosaltres vulguem. Recordeu que en la pàgina es tria la vora de la pàgina, els marges, el fons, el que sigui, l'orientació horitzontal, vertical, etc. Per tant, per crear estils es faria a través d'aquí, simplement botó dret i nou. Igual que es fa nou, es pot suprimir i es pot modificar, tot i que si el vull modificar, si jo per exemple l'aplico o el tingués aplicat en aquesta pàgina, ara el tinc aquí, aplicat en aquesta pàgina, jo només que cliqui aquí ja estic modificant no l'estil, sinó el que hi ha en aquesta pàgina, que en aquest cas sí que és modificar l'estil. Jo què sé, si li poso un fons de color groc, doncs ara se'm pinten totes les pàgines de color groc, perquè totes les pàgines ara mateix, excepte aquí que hi ha un salt de pàgina, doncs em marca que és literatura horitzontal. D'acord? I això és tot.